Hola. Hola, bien. Què tal, família? Benvinguts a un nou vlog, un nou vídeo així rapidet. Començament d'any, estem a... no sé si estem a 11 o 12 ja, de... 11 o 12 estem de... 12 o 13 de gener ja. Feia moltíssim que no feia un vídeo així xerrant amb vosaltres. Moltes gràcies a tots els que esteu entrant al canal de YouTube, que us esteu subscrivint i esteu veient els vídeos. Estic molt content perquè realment està entrant molta gent. I res, simplement volia fer aquest vídeo d'inici d'any. Ara que estic de camí a Sant Pau, que estem aquí al costat d'Olot, hem vingut amb la família a passar un cap de setmana, i avui anirem a veure un volcà, crec. Ja sabeu que Olot està ple de volcans, tots estan inactius, no patiu, però bueno, hi ha excursions xules aquí per fer en família, esperant a que arribi el Biel, realment. Queda poquíssim, en principi queden 2 setmanes, hauria de néixer a finals de gener, com a molt tard principis de febrer, potser s'avançarà, és el segon, i no sé, esperem que no neixi aquí, esperem que no neixi ni demà, ni avui ni demà, i que puguem tornar a casa, perquè estem a 1 hora i pico de casa. Hola! Bueno, ja hem arribat, ja quasi hem arribat. Anem a visitar la Fageda, anem a visitar els iogurts de la Fageda, realment. Anem a veure com fan els iogurts amb la family. Sí. Estem en un castell. Anem a investigar, vine, corre. Mira, hi ha un pessebre. Aquesta plaça on estem, no? Amb els arcs i tal. Sí, és l'església on acabem. És l'església on estem, sí. Ai! Ara prova tu. Un lavabo japonès. No l'havia vist mai. Això és com una mica creepy. La Fageda. Vull sortir a la Fageda. Hashtag. Has de venir aquí, vine aquí. Teòricament això és a l'Espai Cràter, no tinc ni idea de què és. L'Espai Cràter. És un audiovisual, no, això? Sí, què passa? Ui, ens posaran a dins d'un cràter? Escolta, escolta. És un troll. Les plaques tectòniques. Tot es mou. Corrents de convicció. Els límits. Són els límits de les plaques. Ah, molt bé. I aquí hi ha els volcans.
I aquests són els volcans que hi ha en el món i els nostres estan aquí. Però això no es pot apretar, no? No. Hi ha algun de per aquí o no? Itàlia, Japó, Indonèsia, Filipines, Colòmbia, Mèxic. Aquests dels d'Itàlia. Això són els... Hòstia. Escull quant silici vols. Ai, quant gas. Quant gas vols? Poquet. I quant silici vols? Val? Més silici. Més. Boom! I peta el volcà. Sense aigua? O sense aigua em sembla que no passa res, ni jo. Mira, sí, mira. Boom! És això? Mira com surt aquí la lava. La capa magmàtica és a dins de tot. Llavors, la xemeneia, veus, puja fins dalt. Tic. Llavors, els dics, preta dics. Puc! Són les sortides aquestes laterals. I després tens el centre emissor. Pum! Preta. Que és a dalt de tot, sembla. El con. Pum! I el cràter. Entrada a l'edat mitjana es funden nous nuclis urbans, com Olot, Santa Pau o Sant Feliu de Pallerols. Una epidèmia de pesta L'epidèmia! a Garrotxa i mata una tercera part de la població. Mira. Moltes terres i masos són abandonats. El primer terç del segle XX ve marcat per la Guerra Civil Espanyola. Després de la derrota republicana, les Que bo, tropes els franquistes avions. ocupen la Garrotxa i comença així els Que anys xulo. bons de la postguerra. 5, 4, 3, 2, 1... Comença l'explosió volcànica. Està aquí la lava latent. Yo estoy. Ay, no me voy a quemar. No, és fet amb ordinador, Neo, és de mentida. No és de veritat. Mira, puja la lava! Neo! Tenemos que pujar. Neo! Estoy pujando. Neo, que puja la lava! No me voy a No, que ens crema! Ah, bum! Ay, casi me quemo. Ay. Bum! Ai, que caiem! Hola! Hola, bien. Mira que gran que sóc. M'havíem comptat els ditets del peu. Estan tots. Perquè s'ha despertat i semblava que buscava... Què t'has tret? Què dius que t'has tret? Estem a l'Hospital d'Olot. Com es diu? Hospital què? Hospital Comarcal d'Olot. Aquest matí, mira, això ho recordarem. Aquest matí no, aquesta matinada. A les 3 de la matinada, més o menys, o 2 i alguna cosa, la Neus s'ha despertat. Ja no he pogut tornar a dormir, començar a tenir contraccions. M'ha despertat a mi a les 3 i mitja, més o menys. Que semblava que estava de part. Total, que hem marxat a aquest hospital a les... Hem sortit a les 4 i alguna cosa, no? 4 i mitja o alguna cosa així. Hem arribat a les 5 a l'hospital. I... A les 5:40 a les 5:40 ja havia nascut el Biel. Total, que el Biel està aquí. No sé si es veu ara. Un moment. No se't veu. Ah, està aquí el Biel. Mireu el Biel. Està dormint. Està tranquil, està dormint. I res, doncs ha sigut un part superràpid. Molt dolorós, perquè no li hem pogut posar epidural, però molt ràpid, perquè una horeta i fora. Sí, ni això ni una... I ha anat bastant bé. Doncs aquest hospital, ara t'explico, aquest hospital és increïblement, és gegant, és enorme. Però clar, quan hem entrat aquí jo he volgut sortir i he preguntat, bueno, i la sortida? Perquè clar, nosaltres havíem entrat per urgències, el cotxe estava a l'altra punta, perquè urgències està com a l'altra. És un hospital com molt llarg, i realment només té 3 plantes. Nosaltres estem a la 1, però realment l'entrada principal és a la 2.
Total, que clar, jo he sortit d'aquí, he anat a buscar, he anat fins al final de les ales aquestes, he vist que no hi havia sortida, i totes les portes que hi ha, totes posa no passeu, només personal autoritzat. Llavors, clar, no podia anar a altres passadissos. Era com, vale, no puc sortir d'aquí. He preguntat, i clar, he preguntat, vull sortir, però vull anar a l'aparcament d'urgències. Llavors, clar, m'ha dit, bueno, doncs mira, pots passar. Ha sortit una infermera, estic cansant amb el braç així. Ha sortit una infermera i m'ha dit, mira, has d'anar per aquí, aquest passadís, i surts a l'última porta i tal. I dic, ja, però aquí posa no passeu. I diu, ja, perquè en principi no hauries de poder passar per aquí, però jo et deixo passar perquè vas a... Clar, perquè una cosa és les visites externes i totes les ales aquestes d'hospitalització i una altra cosa és urgències. Estan com separats, saps, realment. Llavors, clar, jo havia de sortir, si de cas, per l'entrada principal i després anar per fora fins a urgències. Però, bueno, aquesta senyora m'ha dit, no, tu tira per aquí i ja vas. I he anat a parar a urgències a fora. I he agafat el cotxe, he donat la volta i m'he anat a lo que en teoria és l'entrada, el que dic en teoria és l'entrada principal. He baixat les coses, he anat fins a l'entrada i resulta que allà posava que des del 12 de desembre de l'any passat, del 2022, ja no s'entra per allà, perquè aquella és una zona que està totalment... O sigui, és com una entrada i hi ha com una zona de no sé ben bé de què, però està totalment buida i tancada. Llavors, el cotxe l'he deixat allà, però he anat caminant, que per això estic suat, perquè he carregat les motxilles fins aquí. He anat per entrar per una altra porta, que estava, diguéssim, no cap a on hi havia urgència, sinó cap a l'altra banda. I allà he entrat i també allà hi ha dues portes, una que en teoria és les consultes externes, que està tancada, i una altra que és la general. La general va a la cafeteria a la dreta i a l'esquerra tens per poder anar a la zona de les consultes externes i d'això. Total, que he fet tot un altre cop del camí fins a l'ascensor. L'ascensor l'he baixat de la 2 a la 1 i després sí que ja ha aparegut aquí davant. Però bueno, he sigut... O sigui, és un laberint. Està molt buit. O sigui, no és que estigui molt ple, perquè no trobàvem... Hem estat a urgències fins fa una estona i era perquè no hi havia habitacions, però no hi havia habitacions perquè jo crec que no hi ha personal o alguna cosa, perquè és que està superbuit. O sigui, tu mires des de fora l'edifici, sembla que estiguis a Walking Dead i que sigui un edifici d'aquests abandonats, perquè, literal, o sigui, hi ha molt poca gent. Està superbuit, a més, tot obert, vull dir, allà pot entrar qualsevol, no sé, molt raro, però bueno. Ara descansem, 2 dies aquí ingressats, o 1 i alguna cosa, no sé, si marxarem demà o demà passat. O sigui, aquest de setmana Suposo que demà passat. serà espectacular. Avui és diumenge. Avui juga el Barça, a veure si guanya el Madrid. Gol de Gavi! I ara dormir. Els 3. Perquè el Nio està a casa dels avis. I encara que sembli que aquest vídeo és després de la victòria del Barça, és l'endemà. Ha passat un dia sencer. El que passa és que durant avui no ha passat res. Hem estat tot el dia a l'hospital, Sí. i no hem fet res. Realment no hem fet absolutament res. És molt avorrit. He estat mirant el mòbil tot el dia i res, esperant-nos a resultats d'analítiques i de més, que tot estigui bé, i en principi, si tot va bé, demà al matí tornem cap a casa. Cansats, amb son, però de moment contents, no? Està sortint tot bé, així que... A veure quan arribem a casa al merder, amb els 2 crios. Serà divertit. Ai. Plou, se'n va tota la lava, queda tot àrid, surt el sol, comença a sortir vegetació, les herbes, continua plovent, els arbres, mira els arbres a la muntanya, Neo.
El Zar ja és al final. Mira, el senyor Conillet! Mira, el senyor Conillet. I la papallona. La papallona. La papallona que vola. Sí, sigues lliure i vola. Vola. Flying free.